Ja anem ara pel poliesportiu amb en Ferran Vinaixa. Bona nit, Ferran. Bona nit, Tuti. Hem de parlar d'aquests Paralímpics de Rio, que malauradament ens han deixat una mala notícia. La mort del ciclista iraní, que al caure a terra es va donar un cop al cap i que moria poc després a conseqüència d'una aturada cardiorrespiratòria. Males notícies pel món de l'esport en general i del ciclisme. Però per la Melanie Vergés hem de parlar en positiu, perquè millors notícies per ella, Ferran. Sí, Melanie Vergés, recordeu aquesta atleta de Llafià, que participava en els relleus, va començar aquests Paralímpics participant en els relleus, però que tenia la seva especialitat als 400 metres, amb les possibilitats de medalla. No va poder ser medalla, Tuti. Va aconseguir ficar-se a la final, que això ja va ser força complicat, i entre les quatre finalistes va quedar quarta. La primera va ser Omar Adduran, de Cuba, amb un temps de 51-77. La va seguir Osama Boturchuk, la ucraniana, que ho va fer amb 53-14. Edmil Sagoberno, de Mozambic, va ser la medalla de bronze d'aquests 400 metres, i amb 57-66, en quart lloc, Melanie Vergés, que malgrat no aconsegui la medalla, sí que aconsegueix el diploma olímpic, que se l'ha de felicitar perquè és molt complicat arribar a uns Paralímpics, és el seu debut en uns Paralímpics, concretament, i que a banda de fer una bona participació, torna amb aquest diploma. Per tant, Tuti, ens donem per satisfets el paper de la Melanie i l'esperem d'aquí a Badalona per poder rebre-la com es mereix. Oh, i tant. Enhorabona des d'aquí, Melanie. Ara anem a parlar de la nineta dels teus ulls, podríem dir, de la Mireia Belmonte, que va ser en aquesta festa del Divina Joventut que parlàvem abans amb en Xavi Ballesteros, per fer el salt inicial, Ferran, però també per seguir recollint més reconeixements, no? Sí, l'enèsim reconeixement, podríem dir, per la Badalonina, després d'aquests fantàstics Jocs Olímpics de Rio, com veieu, acompanyada en tot moment pel president Jordi Villacampa, i si li havien fet molts homenatges a l'Olímpic, evidentment especial, a diferència de tots els altres que se li han fet fins ara, normalment ella hi ha estat sempre, se li ha fet un homenatge, se l'ha aplaudit, ha sortit al mig de la pista, però mai havia fet el salt inicial. Curiosament, ho fa ara després d'aquesta medalla d'or i de la medalla de bronze de Rio, va fer aquest salt inicial i es va afegir, òbviament, a la festa, a la gran festa que va haver-hi a l'Olímpic, amb tota l'afició, cridant tant a Obradovic com a l'altre protagonista, la Mireia Belmonte. No sé si vosaltres veu ser aquest cap de setmana, veu poder estar a la Rambla dels Pescadors, ho veiem a les imatges, perquè la Rambla dels Pescadors es va omplir de rollers en aquest Skate Love. Rollers vinguts de tot arreu i de totes les mides, Ferran? De totes les mides, de totes les edats. Aquest segon festival, que aquest any l'han batejat com Skate Love Barcelona, un festival que ja va trepitjar Badalona l'any passat, quan la seva inauguració, la seva primera festa, diguéssim, del que podíem dir, un festival de música amb ball i, a més, sobre rodes, tu, per tant, tot molt complet, espectacular. Va començar la festa divendres amb una roller dance a la discoteca Catwall de Barcelona, va continuar tot dissabte i tot diumenge, com veieu, la Rambla plena, gom a gom, gent vinguda, com bé deies, de tot arreu, d'Estats Units, d'Holanda, de Cádiz, de Madrid, d'arreu de l'estat espanyol, d'arreu d'Europa, de tots els continents. Realment una festa cada cop va captant més gent, perquè és una cosa que agrada molt, que costa trobar, sobretot amb aquesta estètica dels anys 80 i tal. Llavors, la gent li agrada ballar sobre patins, en què costa molt de trobar esdeveniments d'aquest tipus. Badalona s'està fent la capital d'aquest esdeveniment i la gent va quedar molt contenta. Estamos con la Roller, o la Skate Love Disco, que es como la Roller Disco, la fiesta interior en un club, una discoteca, para inaugurar el fin de semana. Y la verdad que ha sido genial. Fue en la sala Catwalk de 8 a 12 de la noche y la verdad que fue espectacular. La gente estaba súper contenta, la energía sigue siendo muy buena, la gente está emocionada. O sea que continúa siendo y creciendo el evento en esa manera y eso es súper positivo, me encanta. Una manera, pienso, de promocionar un hobby, una afición, que quan ho proves t'enganxes. Jo soc aficionada tot just fa molt poquet i m'he enganxat. O sigui, tot just estic començant, però estic com boja. Hacer cosas que no puedo hacer en mi ciudad. Por ejemplo, en Cádiz no tengo la posibilidad de aprender todos los pasos de baile que hacen aquí o las figuras de patinaje que hacen aquí y puedo aprender de otras ciudades, de otra gente, de otra cultura y sobre todo también pues conocer gente y patinadores de otros sitios. Y es la segunda vez que hago roller dance en mi vida. He venido por los talleres y por la roller party que están haciendo. Els meus pares van veure unes fotos d'aquí i llavors hem vingut i m'agrada molt. L'ambient em sembla perfecte i bueno, la primera vegada que patino doncs em costa una miqueta, però és molt divertit. I de la platja de Badalona a la...